Crec que hi ha poques coses que hagin colpit més a l'opinió a pública i a la, una gran majoria de la nostra societat, com les imatges que hem estat veient en els camps de refugiats, eh, sobretot especialment a la zona de Grècia, però en general eh, a tot el Mediterrani, de la quantitat de morts, de la quantitat de nens morts, la, que ens han, imatges que ens han interpel·lat directament sobre la justícia, de que en el nostre món això fos, fos una realitat. Penso que si en alguna cosa ens ha posat en dubte, o, o si algun factor ens ha posat en dubte el nostre convenciment d'europeisme, de la nostra voluntat de formar part d'Europa, si alguna cosa posa en dubte, que estic convençut que necessitem formar part d'aquesta Europa conjunta, és aquesta pèrdua de valors que demostra Europa. Eh, les persones que fugen d'una guerra, les guerres sempre són injustes, però les persones que fugen d'una guerra, especialment d'una guerra ètnica i d'una guerra religiosa, crec que són persones als que l'única cosa que podem fer és donar-los suport i ajudar-los i no deixar-los patir de cap de les maneres. Les administracions en general i especialment doncs, les administracions europea i espanyola no han set sensibles a això, no han volgut buscar solucions, a pesar de que hem sent molts els ajuntaments, els ciutadans que ens hem ofert doncs, de per poder donar un cop de mà a aquesta gent que pateix, que al final són gent com nosaltres, són gent exactament com nosaltres que tenien la seva vida organitzada a casa seva i que van haver de fugir de casa seva i de les seves feines estables i de la, de la i de la comoditat de, de les llars de, de casa seva, eh? segons els seus costums, però de la comunitat d'una llar on te consideres casa teva, han hagut de fugir per la, per la el desastre que arriba a ser doncs, la guerra, la mort i el patiment de les persones. I no hem estat capaços, no capaços com a administracions de donar-hi donar resposta i hem anat veient a davant dels nostres ulls doncs, com la gent es moria al mig del Mediterrà o patia i fins i tot es moria doncs, en camps de refugiats en unes condicions que considero que són infrahumanes. Uh, és la societat civil una vegada més la que ens interpel·la, la que ens diu això no pot continuar sent així, és la societat civil formada sobretot uh, a partir de gent del món de la cultura, però també de l'espectacle que posa en marxa aquesta campanya. Uh, la campanya doncs, és uh, casa nostra, és casa vostra, amb la voluntat de que siguem capaços d'acollir doncs, aquestes persones que fugen, que fugen d'una guerra. Uh, aquesta és la presentació de la moció. Els punts en concret que sí que em permetré llegir doncs, és declarar l'Ajuntament d'Olot com uh, municipi adherit a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, sumar-se a la campanya de suport a l'acollida de la població refugiada en trànsit uh, a Europa víctima dels conflictes armats a l'àrea mediterrània, que uh, aquesta campanya doncs, està potenciada i està impulsada pel Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, convocar a la ciutadania a mobilitzar-se assistint doncs, a la manifestació del dia 18 de febrer i fer arribar aquest acord al Fons Català de Comparació al Desenvolupament, a les entitats municipalistes, tant la Federació com l'Associació Catalana de Municipis i als promotors de la campanya Casa Nostra és Casa Vostra, eh, així com a les entitats socials del municipi. Eh, Crec que l'emoció és prou clara, però de totes maneres doncs, els hi passaré la paraula per si volen manifestar la seva opinió en relació a aquesta campanya. Com sempre, senyor García, vostè és el primer. Gràcies, senyor alcalde. Eh, el que voldria són molt poquetes coses. Una, constatar una vegada més, perquè ja s'han presentat iniciatives o mocions o propostes eh, relacionades amb solidaritat eh, amb aquestes persones, per tant és una més, però val la pena constatar aquesta solidaritat manifesta dels municipis de, de tot Catalunya i aquí el que manca és la voluntat de complir els compromisos per part del govern espanyol, que, compromisos que ha adquirit de poder portar gent a, a casa nostra. No volia desaprofitar l'ocasió que parlem d'aquesta moció, moció perquè molts de vosaltres segurament sabeu que hi ha hagut una iniciativa a Olot aquests darrers dies d'uns particulars que eh, han llançat la iniciativa de recollir roba d'abric i portar-la ells mateixos eh, fins a les persones afectades, per tant, el reconeixement a aquestes persones i a les moltíssimes altres que voldrien, d'alguna manera, materialitzar aquesta solidaritat, però que moltes vegades no troben els canals uh, adequats. Per tant, no sé pensava i deixo anar la idea o avui o parlem en algun altre moment, que moltes vegades sembla que aquesta acció directa de persones o organitzacions de la societat civil semblen com molt més efectives que les de l'administració jo ja sé les dificultats de tot tipus legal, organitzatives que una administració té. Però jo em sembla que entre quedar-nos amb aquesta manifestació purament de declarativa i l'acció directa de persones que no tenen aquests condicionants, poder podríem trobar un intermig. L'administració té recursos de locals, de tècnics, mitjans de comunicació. Jo el que us demanaria és de constituir un grup de treball per veure si d'alguna manera recursos de l'administració la podrien posar a disposició i a suport d'iniciatives privades d'una manera rapidíssima. Vull dir, aquesta que he comentat ara, poder si hagués pogut comptar amb el suport Eh, tècnic, material, de locals, de difusió, potser s'hagués pogut fer. Bé, poder no, jo, jo em sembla que estic convençut de que sí. Per tant, veure si podem trobar una fórmula perquè eh, si no ho podem fer nosaltres, sí, posar els recursos i donar suport a iniciatives que surten de, de, de la societat civil. Moltes gràcies, senyora Mireia Tresserres. Gràcies, senyor alcalde. Bé, al ser una moció conjunta que presentem tots junts, ens semblava que la millor manera d'ara de, de fer l'argumentari i de defensar-la, i si l'alcalde em permet, quan comentava aquestes imatges que ens arriben, que ens frapen, doncs nosaltres volíem convidar la Sílvia Pagès, que acaba d'arribar dels camps, que ella pogués expressar en la seva primera persona aquestes imatges, compartir-les una mica en paraules i poder-nos doncs contextualitzar la situació. Com d'altres vegades s'ha fet en el ple, en, en mocions conjuntes hem comentat el fet de poder-les defensar, persones que tenen més coneixement i ens semblava que la Sílvia Pagès, acabada d'arribar dels camps, doncs podia ajudar-nos a fer aquest argumentari i a defensar la moció de forma conjunta, alcalde. Fan, uh, forcen molt el reglament força molt el reglament. Jo sempre he estat partidari de que qui sigui pugui enraonar en el ple de l'Ajuntament d'Olot, però en una moció presentada per tots els grups, eh, els que hem de parlar són els regidors. Sí, Llavors, jo doncs la meva, no puc cedir la meva paraula com a regidora no, és, a la això el, Sílvia. Això és el que en principi no permet el reglament. No permet ja, que... jo deia perquè, perdoni alcalde, eh, que el talli, sí. però l'altra la, vegada que es va presentar, mm. vull dir, fent ús del que vostè havia dit, que es va presentar una moció mm. sobre la Universitat de Vic, hi va venir una persona que la va defensar, sí. que en tenia més coneixement, a mi em semblava que més que parlar-ne jo del que pugui dir dels refugiats, perquè no, el ser una emoció conjunta, eh, cedir la meva paraula a la Sílvia i poder-ho eh, parlar en primera persona. Eh, ara mateix hem tingut un exemple, no? Unió de pagesos presenta una moció uh -huh. i els convidem a que vinguin aquí i que en parlin quan la moció la presentem tots els grups, són els grups els que han de parlar i no pas una persona de fora. Perquè llavors, seguint aquest mateix exemple, en un, un punt qualsevol del ple, podríem portar un expert que volgués enronar i no es tracta de que vinguin els experts, es tracta del que defensem entre els, entre els representants elegits, que són els que estem assentats aquí. Jo crec que són dues coses diferents. Una cosa és que algú vulgui presentar una moció, que nosaltres no tenim cap mena de cap mena de problema amb que qui sigui presenta la moció, i a mi no em fa cap mena de por que qui sigui en raoni, però en una moció presentada pels grups municipals són els grups municipals els que han de els que han de tenir la paraula. I ens sap greu que això no ho haguem parlat abans o que no ho haguem parlat el dia de la Junta de Portaveus. És que el dia de la Junta de Portaveus ho vaig, ho vaig dir i no se'n va... El no haver-hi acte tampoc va quedar escrit i no, no, va, no va tocar. Hi havia altres coses no, més però... importants. Senyor alcalde, no vull causar un problema. En tot cas, si la Sílvia em permet, llegiré el seu escrit. Sí. Gràcies. A veure, eh, el 2015, el setembre del 2015, aprovàvem una moció presentada eh, per als grups municipals de Convergència i Socialistes en suport de l'acollida d'urgència a la població refugiada víctima dels conflictes armats a la Mediterrània que vam aprovar tots en aquell moment parlàvem de 1.15.000 persones arribades per mar, 3.700 morts i desapareguts al Mediterrani. Al cap d'un any avui, amb dades del 2016, estem parlant ja de 361.000 persones arribades per mar i 500 persones, 5.000 persones mortes o desaparegudes al Mediterrani. Mm, això no satura perquè avui segueixen arribant persones cercant refugi a les nostres costes i també perquè n'hi ha moltes que hi perden la vida i s'enfonsen en les aigües d'aquest mar Mediterrani que està esdevenint el cementiri d'aquesta Europa, insolidària, macabra, malvada i racista, de la qual nosaltres en, en formem part. Víctimes de la guerra síria, des del març del 2011 al febrer del 2016, quasi mig milió de persones sirianes s'han vist afectades per aquesta guerra, un 11,5%, 400.000 víctimes directes, 70.000 a la conseqüència de la manca d'assistència sanitària, d'aliments, de casa o d'higiene. Si avui la Sílvia havia d'estar aquí, m'hagués agradat que i ella Citella hagués llegit això, és perquè ha estat quatre mesos treballant amb aquestes persones a les que les hi hem barrat el pas, per tal de fer de forma cooperativa i compartida la seva espera més digna aquests quatre mesos a Grècia, he vist la cara més malvada d'aquella Unió Europea de la qual no volem sortir de cap de les maneres. Avui els diré més convençuda que mai que el millor que li podria passar a aquesta Catalunya independent, que moltes dels que esteu aquí tant desitgeu no formi part d'aquesta Unió Europea i pugui ser el que nosaltres com a ciutadanes vulguem. Si mai coneixen alguna persona que ha passat o que ha hagut de viure obligada a de viure obligada a Grècia, segurament els parlarà d'una voluntària catalana o d'un grup de voluntàries catalanes, perquè n'hem estat moltes i en seguim sent moltes que ens traslladem a Grècia. En alguns punts i en moments hem estat majoria, i això diu molt de nosaltres com a societat, i és aquí on distem de la Unió Europea. El poble català és solidari i totes les seves iniciatives, centenars de voluntàries, projectes, en són exemple. Avui ja no es parla d'aquestes persones que esperen vivint en camps en unes condicions inhumanes. Avui, que el fred als Balcans ja no és, ja no és tan intens, els mitjans ja no treuen fotos o vidi, i vídeos horribles de gent dormint en tendes colgades de neu, d'altres que no tenen ni un sostre ni un plat calent al dia. Avui ja no parlem de totes les persones que encara juguen la vida creuant aquest Mediterrani assassí, perquè avui ja no arriben mil barques al dia, n'arriben una i dues i no són diàries avui ja no veiem imatges de ciutats ensorrades a Síria. Que avui no se'ns mostri això no vol dir que no existeixi. Avui continuem assassinant persones que busquen refugi al mar, a Grècia, a Sèrbia, a Macedònia, a Turquia i a la mateixa Síria, però també a l'Afganistà, al Pakistan, Iraq, Palestina. Durant tres mesos vaig estar a la comunitat d'Eco, un petit camp de dia situat a pocs metres del camp militaritzat de Basílica. Es troba molt a prop de Tessalònica, al nord de Grècia. Eco és un oasi enmig del calvari que viuen aquestes persones. Les nenes i els nens tenen espai de jocs, de tallers, aules per aprendre. Els adults també troben un espai de llibertat on són tractats com a persones i no com a números. A Eco totes somriuen i espais com aquests són vitals i tot, tot i que no solucionen res. Vostès ja saben que la solució és obrir fronteres i que cada una d'aquestes persones pugui arribar al país on vulgui, demanar asil a fi d'intentar tornar a viure. Els dic que ECO és un oasi perquè els camps militaritzats estan en unes condicions aprovables. De Dels 50 camps que hi ha a Grècia, tan sols 15 estan preparats per a l'hivern, 15 de 50. No estan adaptats, no significa que estiguin buits, tot el contrari, hi ha persones que intenten viure aquests camps inhumans. No, no fan com poden sota la supervisió de l'ACNUR. Ho fan com poden sota la supervisió de l'ACNUR. Saves the Children, Metges del Món, Càritas i altres grans ONGs que fan els ulls grossos i permeten aquesta barbària a Basílica, en plena onada de fred, a 10 graus sota zero i sensació de fred a mig del dia de 15 graus sota zero, un centenar de persones viuen en tendes dins d'una antiga granja de pollastres. Sí, aquest fred diu molt de com els tractem com animals. Hi havia talls continus d'electricitat amb tot el que això comporta i sense aigua perquè a les canonades van glaçar-se, aigua freda. Vostès creuen que hem de tractar a qui fuig d'una guerra d'aquesta manera? És igual si fuig o no d'una guerra. Vostès creuen que hem de tractar alguna persona d'aquesta manera? Ho troben normal? a Sèrbia la situació encara és pitjor, ja que la creació de nous camps és impossible per culpa de les traves del govern. Hi ha milers de persones, sobretot joves malvivint als carrers. A Belgrat, la capital del país, hi ha més de 2.000 joves vivint en edificis abandonats sense rebre cap ajuda de cap gran ONG. No mengen, no tenen res per escalfar-se, no tenen cap llit. Tot i que la Unió Europea té coneixement d'aquesta situació, es continua negant obrir les fronteres. Els països continuen posant traves a l'arribada d'aquestes persones com tenen l'obligació d'acollir-les. Continuen sent partícip d'aquest genocidi, sí, perquè totes aquestes persones que han mort per culpa del fred aquestes últimes setmanes no han mort. Les hem assassinat nosaltres amb aquesta política d'aixecar valles. Sí, valles que tenen el mateix just que el mur de Mèxic i els Estats Units que ha començat a construir el senyor Trump. Hem de, de treure-les d'allà i, de moment, Espanya i Catalunya estan molt lluny. Espanya, Grècia i Àustria han donat asil al 91% de les demandes de persones provenents de Síria. I el Parlament de Catalunya es va comprometre a acollir 4.500 persones, que és una misèria, però que si ho fa, compliria el que es va, el que es va acordar. Ja, no serà, ja serà un pas important. El que no podem permetre al poble és no complir i dir que Espanya no ens deixa. Recordo que aquest passat diumenge el programa Jo Pregunto TV3, en David Zorraquino, que va sortir en directe des de, des de Grècia, eh, i amb qui compartí tres mesos al Camp Co, va preguntar-li al president Puigdemont si complirien la demanda del Parlament de Catalunya i desobririen l'estat espanyol. El president, el president Puigdemont en cap moment va dir que desobeirien, en cap moment. Simplement va dir que Catalunya estava preparada per rebre aquestes 4.500 persones. Doncs jo avui els demano que des de l'Ajuntament d'Olot pressionin el govern de la Generalitat perquè desobeixin i perquè arribin aquestes 4.500 persones i més, perquè volem acollir-les, podem acollir-les i en podem acollir molt més, perquè, molt més perquè tenim una societat civil catalana que es volcaria a rebre-les. I acabo amb més dades. El 18 de gener del 2007, tan sols s'han portat a terme 3, el 3,5% dels processos de relocalització a Itàlia i un 11% a Grècia. Això en números significa que a Itàlia, de 39.000 persones demanant d'asil, només 2.735 han arribat al país de destí. A Grècia, dels 66.400 demandants de relocalització, només 7.563 han arribat amb èxit. Sí, crec que ja està. Penso que la Sílvia ens ha donat, ens ha fet un bon retrat, no només vivencial del que ella ha viscut aquests últims mesos, al costat de companys i companys catalans eh, implicats en els camps de refugiats i en tota la solidaritat, no només això, sinó que la seva experiència també ha vingut contrastada amb números que són números que ens fan posar a la pell de gallina, Números que, si al final hem de quantificar les nostres eh, polítiques nefastes polítiques de, de, de rebu dels refugiats es concreten finalment amb números que no estem complint i que no estem, que no estem eh, donant aquesta, aquesta acollida. En tot cas, demanem, ens, agradaria, ens, ens agradat aquest testimoni directe perquè d'alguna manera ve a constatar que per més que eh, tinguem bones intencions i per més que posem banderetes de que som ciutat acollidora, que ciut, som ciutat que rebem eh, els refugiats, les complicacions tècniques les sabem i per tant nosaltres sempre diem eh, desobeïm Espanya, eh, mobilitzem la societat civil, siguem valents, solucionem un problema d'humanitat i no donem més excuses i tirem eh, pilotes fora. És un problema de, de fronteres, de realment obrir unes fronteres perquè tenim doncs, eh, eh moltíssimes persones en aquests moments aturats a l'altra banda. En tot cas, vull agrair, volem agrair personalment la, que la Sílvia ens hagi passat aquest relat i que l'hagin pr pogut presentar i llegir el ple. Gràcies ser d'alcalde no sempre les decisions que s'han de prendre, n'hi ha de molt més difícils aquesta no és, no sempre és fàcil i jo la meva, la meva voluntat sempre ha set que en el ple pugui participar tothom i d'aquí uns moments tindré un altre conflicte d'interpretació del reglament que també eh, prendré la decisió de que pugui participar-hi tothom. El que passa és que els precedents són per sempre. Eh, en els punts que són de l'ordre del dia del ple, per dir-ho així, i que hem aprovat a la Junta de Portaveus, hem d'intervenir els, els que són representants i he optat per aquesta decisió, el que no vol dir que jo no agraeixi moltíssim a la Sílvia el fet que hagi vingut aquí, que no agraeixi moltíssim a la Sílvia especialment el fet que hagi anat allà i que hagi estat atenent aquestes persones i que, per tant, una garrotxina eh, ha estat ajudant a persones que ho necessiten i per això doncs, també volia expressar públicament el meu agraïment més enllà del que del que pugui haver dit i que estigui més d'acord o menys d'acord amb, amb el que ella pot haver expressat si per la feina que ha fet en, en favor de totes aquestes persones. Senyor, senyora Ana Bernades, té la paraula. Gràcies senyor alcalde bé nosaltres volíem començar agraint els companys de en Comú que van ser els que van portar aquesta moció a la Junta de Portaveus i que van van, van, van compartir amb tots els altres grups i per tant el nostre primer agraïment seria aquest l'altre agraïment seria per tota la gent que es desplaça de la comunitat de les seves llars i que va treballar en aquests camps de refugiats visquent una experiència molt dura i molt complexa uh, i, i per tant doncs pensem que tenim claríssim el drama humà que tot això suposa, el drama personal de la gent que ha abandonat les seves llars per aquesta guerra, com sempre, una guerra injusta, i per tant eh, nosaltres no estem tan lluny, és a dir, el que el que el poble català, jo penso que, que, que nosaltres pensem que li passa, és que no fa tant, avui fa 78 anys, que les tropes franquistes van entrar a Barcelona i en els dies següents d'aquesta entrada, més de 500.000 persones van creuar la frontera i van, van esdevenir refugiats. I, per tant, ho tenim realment proper. Sempre m'agrada molt una frase, que ara sóc incapaç de recordar qui la va dir, però que, que diu nosaltres seríem ells en les seves circumstàncies i que, per tant, doncs, el que avui passa, per desgràcia, amb aquestes persones, tant de bo no sigui així, però un dia ens podria passar a nosaltres i, per tant, la nostra màxima sensibilitat i, i, i el suport a qualsevol iniciativa. Volíem, eh, també és cert que quan un refugiat arriba en el, en el país d'acollida, és molt important que hi hagi doncs, aquestes onades de la primera acollida, però nosaltres volíem fer una mica d'altaveu en una onada de, de, de segona acollida, que justament aquesta setmana s'ha obert a la llum pública i que porta el senyor Oriol Amorós des de la Secretaria de Migracions, Igualtat i Ciutadania i que pensem que és molt important que després d'aquesta primera acollida doncs, el refugiat no, no se'l deixi, sinó que durant uns anys tingui el suport de, dels ciutadans que ja estem en aquest país i per tant el programa de mentors de refugiats, que és un programa que s'ha obert, justament dèiem això aquesta setmana i que alguns olotins doncs, ja, ja ens hi hem inscrit doncs és molt important perquè això garantitza que aquest suport que es comença acollint en un inici es perllonga en el temps i que per tant una persona que arriba eh, en un lloc que no coneix doncs és molt important que tingui un acompanyament no durant el primer any sinó durant tants anys com sigui possible i que aquesta persona ho requereixi per, per la seva, pel seu assentament en el, en el lloc d'acollida i per, per tant pensem que és molt important doncs, que a part de, dels programes d'acollida es facin programes de seguiment i que per tant en traspassem a la ciutadania i que tots ens fem còmplices de l'acolliment i del seguiment i, i i de cotxar aquesta gent que han passat per una situació personal humana molt dramàtica i que per tant necessitaran un temps, no només el primer moment, sinó molt temps per poder refer eh, la seva vida en el país que, que els aculli. I per tant des d'aquí animem a tothom, malgrat nosaltres encara no tenim refugiats d'un any que serien aquests, de, de, que estarien sotmesos en aquest programa de mentors de refugiats, doncs sí que animem a la ciutadania, tal com demana la moció, a participar en qualsevol acte, Uh, també uh, en, en, en facilitar, com deia el company uh, uh, en Xavier Garcia, qualsevol eina, instrument que en aquests moments pugui ser d'ajuda en el lloc on hi ha els camps de refugiats ara mateix i en última instància doncs, que participin en qualsevol acte d'acolliment en el qual puguin ser doncs, útils. I per tant, evidentment, la presentem entre tots i el, el màxim suport uh, a tota aquesta circumstància. Moltes gràcies, senyora Mercè Treveria, en nom de l'equip de govern. Gràcies, senyor Calda. Nosaltres, o sigui, també aprovarem aquesta moció, evidentment. I ja el 22 de desembre, o sigui, el mes passat, l'Ajuntament en Junta de Govern Local va aprovar el manifest per afavorir el canvi d'actitud de les institucions en relació amb la crisi migratòria que actualment viu la Mediterrània. Referint al que ha comentat el senyor, el senyor García de l'Ot en Comú, o sigui, estem, o sigui, nosaltres també voldríem repulsar moltes vegades iniciatives de la societat civil que ens semblen molt bé, però el que sí que hem de dir que nosaltres, o sigui, com a Ajuntament, també col·laborem. La Unió fa la força. El Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, o sigui, com ja saben, és una organització formada per ajuntaments catalans, per diputacions, consells comarcals i mancomunitats, que destinen una part del seu pressupost a finançar accions de cooperació al desenvolupament i de solidaritat amb els pobles dels països més desfavorits. El setembre del 2015, l'aportació de l'Ajuntament al fons de cooperació va ser de 3.500 euros. El concepte era ajudar els municipis per on discorren les rutes utilitzades pels refugiats per fugir del conflicte armat i a prestar una millor assistència a les persones afectades. El maig del 2016 es van pagar 600 euros per a una farmàcia d'Olot per a la compra de medicaments destinats als campaments d'Aidomeni. El novembre es va fer una exposició sobre els refugiats, i el desembre del 2016 es va tornar a fer una aportació al, al fons de cooperació de 3.200 euros. El fons de cooperació, l'abril del 2016, ens va enviar un detall del que havien recaptat amb aquests recursos, o sigui, els recursos que havien recollit. Amb assistència en rutes de fugida, 587.000 euros, que varen destinar 17 projectes d'acció humanitària amb suport als municipis 330.000 euros i a educació i desenvolupament 16 projectes 208.000 euros. Les, eh, o sigui, eh, els ajuntaments també han demanat el fons de cooperació perquè eh, hem vist les iniciatives privades que es fan, aquestes particulars, d'enviament de, de roba. Llavors, per desgràcia, sabem que n'hi ha moltes que amb molt bona voluntat però que no arriben al seu destí. Llavors, a la darrera reunió que es va fer al Fons de Cooperació ens ha dit que crearà un projecte sobre el la... que es pot fer a través de l'Ajuntament de la recollida de roba per a camps de refugiats, ja que són ells els que tenen el contacte a la zona on van destinats. Bé, aquestes em sembla que, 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 que el que diuen llavors els senyors els membres de la CUP de la desobediència, o sigui, com a Ajuntament no hi estem d'acord, perquè nosaltres tenim ganes d'acollir, però no amb, desobedi amb desobediència, sinó legalment, perquè estem parlant de persones i volem que quan siguin aquí al nostre territori, o sigui, puguin tenir als mateixos drets que tenim nosaltres. Moltes gràcies, entenc que no que hem dit el que havien de dir, que no hem de posar la proposta. La... No, no, només una petita observació, Endavant. no. També comentar, volíem comentar el fet de que és veritable que hi ha moltes, com deien Xevi o ara la regidora campanyes per recollir roba i molt bona voluntat, però però probablement a vegades no són, els, com deia la regidora, els millors, els millors mecanismes, és a dir, també és molt més car, eh, tampoc calen, perquè aquí estan els camps, ara la Sílvia en comentava, a vegades no cal això, i que a vegades és molt més productiu i molt més ràpid l'enviada de diners, perquè els diners arriben i llavors es, fan, doncs es cobreixen les necessitats que en el seu moment hi ha. I referent a la desobediència, és clar, mmm, Uh, clar, tampoc estem uh, complint um, uh, el dret a l'asil, per tant, com que també ja ens ho estem saltant, tant per tant saltem-ho directament, perquè he vist que obeïm, doncs no, no ha arribat cap refugiat i per tant no hem, i abans doncs que perdre la gent pel camí o perdre-la uh, en els camps, tant per tant, uh, si és un dret reconegut universal que tothom té dret a l'asil, doncs uh, obeïm aquest dret i, i nos una, una mica perquè si no, tant la moció que vam aprovar el 2015 com aquesta que aprovarem avui, de veritat que són banderoles al balcó i per tant reclamem compromisos concrets perquè si no queden aquestes mocions sobre el paper, blanc sobre negre. Eh? Per tant, aquests 3.500 euros ja eren els que en el seu moment vam dir en la moció i per tant els que tocaven que era un 0,1% quan nosaltres també en aquell moment demanàvem un 0,7% que dediquéssim del pressupost dedicat a cooperació i només vam, vam dedicar aquests 3.500 euros. Per tant, a veure, si l'aprovem, doncs fem-ho amb totes les seves conseqüències.